I en matèria política us explicarem que Esquerra Republicana defensa la zona d'equipaments i la zona verda amb un conjunt d'al·legacions que presentarà a la modificació del Pla d'Urbanisme. Els republicans han presentat un total de 15 al·legacions a la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística i Municipal, aprovada al ple del 28 de febrer per Convergència i Unió i PSC. Segons aquesta modificació, es trasllada de la zona esportiva a la muntanya de Sant Jaume gran part de la zona d'equipaments i zona verda reservada al POUM per quan Vilafranca creixi en el futur. Les al·legacions d'Esquerra es basen en que la modificació suposaria un ús irracional del territori, aniria en contra de la preservació dels recursos naturals i fomentaria la dispersió. Esquerra Republicana també defensa no perdre zones d'ús públic com la plaça del Doctor Bonet, que es requalifica per poder-hi construir un equipament. Entenem que no té cap sentit que zona verda o zona d'equipaments que hauria de donar servei als vilafranquins estigui dalt d'una muntanya i computi com a zona verda. I per altra banda, el que han fet que en una plaça, actualment hi ha una plaça de Vilafranca, s'aprofiti per fer el canvi d'aquesta plaça i es faci urbanitzable. I per tant, s'hi vulgui construir damunt d'una plaça per fer-hi en aquest cas un equipament. Entenem que si hi ha llocs per fer equipaments, doncs no cal malmetre espais que ara són espais de convivència, d'ús, de gaudi de la gent, i per tant entenem que no s'hauria de fer la requalificació d'una plaça per construir un edifici a Vilafranca. Els republicans presenten una altra al·legació relacionada amb el canvi de qualificació de l'edifici de l'Escola Sant Josep, que passaria de públic a privat. Nosaltres volem la màxima garantia sobre aquest equipament i és que sigui i continua sent equipament públic, excepte que tinguin previst fer alguna cosa que no ens ho hagin dit i per això es desqualifiqui com a edifici públic i passi a ser una altra cosa. Finalment, Esquerra al·lega en relació a la qualificació de verd privat de Cal Salines. Segons els republicans, l'aprovació d'aquesta modificació suposaria la pèrdua real de l'única zona verda del barri, trencant el compromís de l'Ajuntament amb aquest barri d'obrir la zona verda a l'ús públic. Per això sol·liciten mantenir la qualificació actual.